Bueno, és un plaer tindre-vos a un equip que, eh, que, tira molt, que tira moltes milles, que ja ha tingut molts premis, que, que porteu un temps lluitant en un fenomen curiós, o un centre cívic, encara que no reconegut com a tal, però centre cívic eh, important de la ciutat, eh, partint d'una ocupació d'un espai públic. I, bueno, pues Antonio, com a president, eh, nos contamos que, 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 que la principal satisfacció, reivindicacions o, o, o quan mires cap a darrere què heu aconseguit? Perquè heu fet hasta fins i tot una pel·lícula que recorde que va tindre un premi del festival, una pel·lícula sobre el barri eh, no pareu de fer coses, treballeu amb el comerç, conta alguna cosa Bueno, la Asociación de Vecinos Vicenial y Cultural Tres Forques lleva desde el año 77 funcionando. Hemos tenido la suerte de aguantar tanto tiempo después de tanta crisis y tantos problemas. Pero tenemos un espacio concedido por la Generalitat en el año hace 12 o 13 años. Y hemos conseguido últimamente tantos premios, pero, pero además es porque la actividad es demasiado. Tenemos un, un espacio muy grande y, y además tenemos mucha gente joven que se está incorporando, que es lo principal de esta asociación, porque la, la mayoría de nosotros ya somos. Gente que ya tenemos ganas de dejar este espacio de asociación, aunque continuaremos con ellos, pero estamos muy contentos con el, con el centro. Con, sí conseguimos lo último que tenemos, que es el centro cívico que estamos luchando. Hemos conseguido últimamente el centro de salud para el barrio, que era una cosa que nos hacía muchísima falta. Estábamos repartidos en tres centros de salud distintos y por fin el barrio tiene lo único, inversión. fuerte que ha tenido este barrio de 20.000 habitantes. Un centro de salud que es lo mejor que aún hemos conseguido últimamente. Muy bien. Eh, Marcos o Peña o Pablo, eh, contamos, eh, bueno, tú, Pablo, que te has incorporado como Chencho que, que es algo que en la asociación beinal... estén Stemju y tantos, ¿por qué, por, qué, ¿por qué te has implicado y qué es lo que te agrada de, de, de Eh Vale, bueno, o sea, yo acabé yo acabo de arribar eh, a la asociación están y, y porque acabé de tornar al barrio, a la Megua zona que está por toda Valencia y tal. eh, a mi el, el que per a mi el més important és que la, la gent, o sigui, sea, a València, eh, quan estem parlant d'associació veïnal i de lluita social, eh, tu veus barris com el de Benimaclet o tal, i, i la gent dels nostres barris estan en Benimaclet, Alboraia, i hi, hi ha molta lluita i està molt bé, però és que als nostres barris no hi ha aquesta joventut fent coses, i està molt bé anar a altre lloc a fer coses, però és que... Per exemple, l'associació Vinal de Tres Forques porta lluitant una barbaritat de temps, el barri està molt bé i si els jovens que volen fer coses ens anem a altres barris a fer les coses, al nostre no es farà res. O sigui, aquesta és la causa. Molt bé. <ríeix> en resum. I Marcos, eh, contamos algo de d'aquests eh, premis, perquè són premis a la innovació, la qual cosa vol dir que requereix un treball de planificació, de desenvolupament. Eh, i, I quins temes heu tractat? Bueno, pues, eh, en els últims anys hem, hem guanyat eh, quatre premis d'innovació social de l'Ajuntament de València, a banda de tres premis, i el que es tracta sí, és un poc d'experimentar, de, de fer coses diferents, de jugar, de divertir-se i, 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 per supòs, de treballar molt. Els premis que hem guanyat pues, són un premi per una, un projecte d'associacionisme de, dins de del barri, de treballar en les altres entitats que hi ha al barri, que és Espais 3F, que té una, una web pròpia, i, i és una web per a treballar en, en totes les associacions i els comerços de, del barri que es pot eh, exportar a tres espais. Tenim un altre premi que és Històries 3F, que, un altre projecte que és Històries 3F que també va ser premiat, que és un premi de, tota la història, a, per a replegar tota la història del barri i, i treballar-la conjuntament amb tot el veïnat, a replegar fotos, a replegar vídeos i després traslladar tot això a una pel·lícula i bueno, tenim el projecte Colecamins, Camins, que enllaça molt en els altres companys que vendran darrere de, de nosaltres, que el que treballa és la millora de tots els entorns escolars de, del barri i de la ciutat de València. En fi, són coses que, que ens agraden, que ens motiven i que disfrutem, que gaudim fent-les. Fent, fent molt bé. I avui en dia quins projectes teniu en actiu? Bueno, hem treballat un projecte de salut justament eh, amb el centre de salut nou, un projecte de salut comunitària, estem treballant ara projectes de joventut també, hem treballat un projecte que es diu Joves 3F en acció, que hem treballat en guany també. Això són ara mateix els dos projectes més en marxa i que tenim. Eh, com, com, com treballeu, aquesta ocupació d'un espai públic que, que heu fet, eh, Emili, que, i què, què tipus d'activitats se fan el, el, dia a dia? Perquè ahir teniu, se diu, això veïnal i cultural, teniu una, la banda de música de, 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 del barri o no sé, què, què més teniu? Sí, bueno, nosaltres com dia Marcos col·laborem i participem de, també de la gestió i de la, de organització cultural del barri, col·laborem en la banda de Tres Forques, en la sessió de música tradicional de la Rosa Falfa, que està ahí al costat del nostre seu. I després, bueno, en la nostra associació, que tu la coneixes molt bé, que has estat ahí unes quantes vegades, és un espai que jo crec que a València és únic. Tenim un espai que podem donar eh, oportunitat de fer tallers, cosa que, com en el, centre, en el nostre barri, no tenim cap centre públic que puga fer-los. Nosaltres, de facto, estem treballant com a centre cívic i donant al barri l'oportunitat de fer una sèrie d'activitats que no podríem fer d'altra manera. No? Fent tallers de tot tipus, com per exemple Sevilla, en estaichi, yoga, guitarra, anglès, fin, informàtica i me dixe uns quants. eh. Molt bé. I i bueno, a banda d'això, pues també eh, portem fent actes culturals, bueno, des de pre eh, presentacions de llibres, exposicions, eh cinema, Eh, hem fet coses en ASICOM, eh, saps que som sala col·laboradora des del primer edició del Festival de, de Cinema, eh? de cinema Ciutat si Compromès. Eh, hem treballat també en, en col·laboració amb la Junta de Districte de Bastos en fer uns cicles de cinema més debat amb Dani Gascó, no sé si coneixes a Dani Gascó, uh -huh. que és una persona multiplica molt, molt, molt de cinema i ens ha fet uns cicles fantàstics no? on hem tractat per exemple temes socials des de tot el que pot afectar a la vida normal des del joguer, de les vivendes el petit comerç eh, la, la drogodependència la prostitució el, el, el xoc, tot això, a base de pel·lícules, han traduït aquests temes, es hem tractat i es hem discutit i ha estat molt interessant. No, el que jo crec que sí que és una característica vostra és que és la, la implicació de la ciutadania com a una go, cogovernança o cocreació. És a dir, que, Correcte. que des de... Heu fet pel·lícules però tot el barri participant i per tant no és això de que... A veure què echan o a veure què fan en el centre civil. No, no, Eh, arreplegueu les inquietuds les, in, eh, eh, les reivindicacions de, de tot el món, no? Sí, sí, bueno, nosaltres sempre tenim les portes obertes a totes les persones que vulguen oferir coses per a millorar les condicions de vida del nostre veïnat aleshores, eh, bueno, ara en Pablo i molta més gent que s'han apropat i s'han associat i estan proposant ja moltes coses que estem dient, eh, anem <laughs> a parlar-ho no, perquè Eh, volem menjar el món i nosaltres estem encantat que se mengi el món no? Home, jo crec que, que a més eh, eh qui mos estigui escoltant o veig després eh, viure en Tres Forques és un xollo tindre un centre cívic com el vostre a pesar de que eh, l'aguanteu sobretot en el vostre esforç personal sí, quan se sí. eh, localitat té casa de cultura, té un centre cívic i en canvi la ciutat de València eh, és quasi sou l'excepció. Bueno, Castellar -O Liberal té, o tenia un centre molt interessant, la tenim dient que ara no està tan fàcil d'ús, mm. però vosaltres sí que és un tema molt important. I, i, i n'hi havia hi, un projecte de centre cívic que no, no hem tornat a sentir parlar d'ell, no? O sigui, no sí, sé sí, com, com Sí, això és ara, si voleu, eh, Marcos, eh, que és el que ha estat fent portant les negociacions en l'Ajuntament, us doncs podrà informar millor. Bueno, nosaltres el, el que tractem és que d'alguna manera se'ns reconega el treball que fem perquè al final estem no només fent una llavor veïnal, que per supost que la fem perquè hem aconseguit moltes millores al barri i moltes més que estan en, en vies d'aconseguir-se però fem una llavor sobretot social i sobretot jo pense de salut amb, amb les persones del barri perquè totes les tares de participació, d'assistència a tallers al final és que donen salut a les persones i el que volem o el que ens agradaria és que això fora, ens fora reconegut per l'Ajuntament i que, a, a més, a més l'Ajuntament assumirà la responsabilitat que entenem que ha de tindre en, en, ixe, en, aquestes mm, en aquestes tasques. Aleshores, el que està parlant sempre l'Ajuntament és que tenim aquesta negociació a, a, a veure si l'Ajuntament és capaç de reconèixer això, de quina manera sempre donant-nos la nostra part d'activitat dins d'aquest futur centre cívic que ens agradaria tindre. Y bueno, ya van a el anterior gobierno. En este gobierno ya han una primera reunión. Sembla que ya hay interés. Pues, anima a ver, hay negociaciones, a ver si pueden arribar a parte. En la próxima visita que vos hacemos ya, pues, contaré más. Bueno, bueno, muy muy bien, bien. Antonio. Sobre el tema que dice Marcos, es que llevamos 12-13 años con el espacio, casi, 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 casi. Decidiendo ya el, el espacio para el centro cívico, hemos tenido negociaciones con la Generalitat para que la segregación del único espacio público que tenemos en el barrio para poder construir algo y, y, y se quedó en la anterior legislatura ya con la casi con la, la hicimos la petición la cesión a patrimonio para que el espacio que ha quedado ya dentro de lo que nosotros ocupamos sea el centro cívico la asociación vecina y cultural en sí va a perder un espacio pero vamos a estar dentro de este espacio que se va a construir fue lo que nos dijeron en la anterior legislatura pero estamos empezando de nuevo, de nuevo porque lo que yo no comprendo en todo este espacio, eh, eh, tiempo que llevamos negociando, que se tarde tantísimo tiempo por la Administración para conseguir un espacio que ya es de la Administración. Ahora te, hay que ponerse de acuerdo dos administraciones distintas para empezar a volver a negociar lo que ya lo teníamos casi conseguido. Eso es inadmisible en los años que, que la Administración tarde ten, tanto tiempo en cederse de una parte de la administración a la otra porque es cedido al ayuntamiento y el ayuntamiento es el que tiene que hacer la edificación. Entonces, esperemos de que no perdamos tanto tiempo y continuemos. Pues sí, trabajando. pues sí. No, la verdad es que yo siempre he defensado, por ejemplo, esa a que tiene eh, la administración, el propio ayuntamiento que es la, la mes propera al ciudadano, pero en cambio, por ejemplo, las universidades populares. Jo sempre he pensat, dir com el centre cívic no té la dotació d'una universitat popular, que a més entra la llum, la neteja, no sé què, i a més la, inclús formació, i les universitats populars, en unes seus que costen una pasta, tanquen el divendres per la nit i se tiren el cap de setmana tancat. Això, això com és possible que, que, que recursos a Xina, no? Eixa mateixa pregunta li la van fer a la Universitat Popular fa un parell d'anys. I que l'hem compartit. Eh? I vam aconseguir que per primera vegada en València la Universitat Popular fer activitats en un espai que no fora propi de, de l'Ajuntament i s'han realitzat varios tallers de la Universitat Popular en el nostre espai. Molt bé, molt Són bé. coses que anem fent picant un poquet a veure si aconseguim que es vagin fent aquest tipus de coses d'aprofitament, perquè al final és el que tu dius, és un aprofitament d'un espai que a més ja té a les persones dins, que és el que moltes vegades costa buscar-li a buscar l'administració, nosaltres ja ho tenim. L'únic que hem de fer és l'administració treballar al, al, revés del que treballa habitualment, és anar a on estan les persones, no buscar a les persones perquè vinguin als seus espais. Home, l'administració té molt fet si té, aplica això d'una escolta activa de la ciutadania, perquè vosaltres sou ciutadania activa, constantment millorant el barri, i per tant, com que vos pregunten, molt, no fa falta molta vegades que faci molta enquesta en res, sinó aplicar això. Jo, eh, com, anem mal de temps, no? com vos hem dit. Entonces, primer, vaig a recordar, eh, per a aquell que vulgui saber més, no? Per una banda teniu un, un web que és espais3f.net eh, que és tot el món pot entrar ahí i veure eh, totes les activitats. Teniu també un Facebook que és AV 3 Veïnal Forques, tot junt, el Facebook, que també n'hi ha molta gent que, que utilitza. I també, si voleu saber més, sobretot on està físicament? En el carrer, l'Avinguda, Tres Forques, 98, és a dir, quasi al final de Tres Forques, prop de, de, de Vara de Quartllà. Eh, el telèfon és 618 77 73 54, que podem, podem cridar. I també hi ha un correu, per si voleu saber més, que és av, eh, d'associació veïnal, Tres Forques av3forques, arroba gmail.com. Eh, I, I, y no es solamente eso, sino que todos los lunes a las 8 de la tarde es la única asociación de vecinos, creemos, que hace abierta al barrio para cualquier iniciativa que ellos nos propongan. Estamos abiertos a ellos todos los lunes de 8 a 10 de la noche. hay China, que no tenía excusa. Ale, pues fue una querida también, aprovechemos los últimos eh, temps. per a fer una crida a la ciutadania que visca en Tres Forques o al voltant eh, per a acudir a, a, bueno, a gaudir i a fer les seues propostes. Bé, eh, hem d'aprofitar aquestes ocasions per a fer aquestes crides, perquè en, en l'associació s'ho passem molt bé, fem moltes coses, millorem eh, l'entorn, eh, creem projectes que milloren no només el barri sinó també la ciutat i hi ha molta gent que al millor està avorrint-se en casa en lloc d'estar anar a l'associació i contribuint a això, omplint la seva vida, omplint la seva salut o donant-se salut a, a, ella mateixa. Aleshores, esteu totes i tots convidades a vindre, totes especialment, perquè com dia José Ignacio, avui són quatre xics així, però en l'associació també hi ha moltes dones, però volen que vinguin més, <laughs> o sigui, que esteu totes i tots convidades a vindre, participar, divertir-se, gaudir, En fin, a pasar hoy eh? Ahí tenido un ejemplo que Pablo acaba a fapoca poco a barrio y bueno, pues eh, enseguida se ha junta porque juntos y juntas eh, vivimos sí. mejor, nos conectan, creem sarches de solidaridad, coneguem y reivindiquen y, y son ciudadanos y ciudadanía activa que es lo que toca. Pues eh, a ver, Antonio. Bueno, y, y además le digo a todos los vecinos que el día 26 hacemos la renovación de junta. Si hay algún candidato que se quiera presentar lo estemos esperando con los brazos abiertos de 26 a la 8 junta renovación de junta 26 de febrero, o sea febrero. ya, ya estemos ahí sí. lo bien. tenemos ahí ya Muy bien. Muy bien. bueno pues muchísimas gracias por vindre y sobre todo muchas gracias por construir ciudad construir barrio con feo día a día y, y además es costa con dieu que, que bueno pues no, no pareo no de inventar cosas y, y bueno pues estuvo transformante el barrio que incluso eh, en reivindicaciones importantes como el centro de salud pero en otras xicotetes, és dir, la trama, xarxa que heu fet en els comerços ciutadans o el, el, el anar a l'escola caminant i, en espais segurs, vull dir, feu un, munt de coses. Moltes gràcies, eh, Associació Veïnal i Cultural 3F. Moltes gràcies. Gràcies, gràcies a vosaltres.